Bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquesta nova píndola del programa Apropa't. El meu nom és Antonio Collado i estaré a càrrec d'aquesta píndola sobre control parental i Family Link. Abans de començar, un parell de qüestions. Segurament sentireu sorolls, martells, estan picant aquí a la paret. I és que, ja sabeu, estem en pandèmia i estem fent aquestes retransmissions des de les nostres llars. I justament avui he tingut un problema domèstic pel qual tinc aquí a gent arreglant aquests problemes domèstics. Per tant, és possible que en algun moment sentiu martells, cops de martell o fins i tot alguna serra mecànica. Disculpeu-me, però no puc fer res al respecte perquè ha sigut una emergència d'avui mateix. ¿Vale? Bé, comentar-vos que ja sabeu que aquesta píndola forma part del programa Apropa't, que ja porta temps funcionant a Sant Boi i en aquest cas, i des de que ha començat la pandèmia, s'està fent online. Aquesta edició, igual que la de l'any passat, es fa online i hi ha 5 píndoles que són de nivell bàsic, principiant, orientades a que tothom pugui accedir i per tant es fan a través d'aquests enllaços de YouTube. I després hi ha 5 píndoles més que podeu veure-les des de la pàgina de l'Apropa't. Si poseu santboi.cat/apropa't, allà teniu tota la informació dels cursos que podeu accedir-hi. Hi ha 5 que són de nivell usuari i aquests sí que són en registre. Si poseu aquest enllaç de santboi.cat/apropa't, allà teniu tota la informació. En concret, centrant-nos en la píndola d'avui, és la píndola sobre control parental i Family Link. És una píndola orientada especialment, i com podeu suposar, a mares i pares que tenen filles o fills en edat de tenir mòbils o dispositius electrònics al seu abast. I, en principi, si hi ha persones que no pertanyen a aquest col·lectiu, no hi ha cap problema, però entenc que bàsicament són les persones més interessades en aquest tema. Dir-vos que durarà la sessió una horeta, des de les 5 a les 6 de la tarda, i que al final deixaré un espai per preguntes, pregs i tot el que vulgueu. Teniu un chat en el qual podeu interactuar. Aquest chat de YouTube podeu fer totes les preguntes que vulgueu i jo aniré mirant de vegades per veure si esteu fent alguna pregunta i si no, no patiu que jo al final de la sessió miraré aquest chat i veuré les preguntes i les contestaré. ¿Vale? Feu servir aquest chat per a interactivitat. Si voleu, ja podeu dir si se sent bé i es veu bé. Segurament sentireu el martell, o sigui que podeu dir la vostra a través del chat i així veig que esteu veient i interactuant. ¿Vale? La sessió, com veieu, la faré en català, però veureu que hi ha material que incorporaré que està en castellà. I bé, intentaré fer-lo el més senzill possible perquè sigui intel·ligible per qualsevol persona. ¿Vale? La sessió, també dir-vos que quedarà gravada. Quedarà gravada en el canal d'Educació de Sant Boi, en el qual heu accedit, i allà en principi tindreu totes les píndoles, la que vam fer l'altre dia, el dimarts, sobre configuració del mòbil, i aquesta també. Segurament no serà immediatament, però serà en breu, en el plaç d'unes horetes, la tindreu penjada perquè la podeu veure i reproduir-la en diferit tantes vegades com vulgueu. En aquella mateixa enllaç de YouTube tindreu també els enllaços que jo faré servir per fer les explicacions pertinents. Per tant, allà tindreu les pàgines web que us ensenyaré, les tindreu allà per si podeu voleu disposar d'elles. D'acord? Bàsicament, la sessió l'he dividit en tres parts. Una primera en la qual parlo d'estratègies de control parental genèriques. Una segona en la qual ja ens fiquem en l'eina que us vull ensenyar, que és Family Link. I en aquesta segona part el que farem serà veure com s'instal·la en els dos mòbils, en el de la filla o fill i en el de la mare o pare. I una tercera part que serà en la que ensenyaré l'ús de l'eina, l'ús de l'eina a través del mòbil de la mare o pare. ¿Vale? Hi haurà una quarta part que serà la de preguntes, que la farem al final, per si teniu dubtes o qualsevol cosa que no hagi quedat clara o el que sigui. Vaig a mirar un momentet el chat, a veure si esteu per allà. Molt bé. De moment no hi ha dubtes, no hi ha preguntes. Perfecte. Doncs seguim.
Mireu, parlo primer d'estratègies de control parental. La gent que esteu veient este vídeo sou persones que esteu interessades i preocupades per l'ús que fan les vostres filles o fills dels dispositius. Ja sabeu que tenim un problema greu en la nostra societat, que és el problema de l'addicció, el problema de la visualització de continguts no desitjats per part de fills i filles, de menors, i tot això és un problema que comença a ser bastant greu, no? Llavors, una de les formes que podem mirar de mitigar els efectes de tot això és limitar l'ús, l'accés de la tecnologia per part d'aquest menors. És el que se'n diu control parental. ¿Vale? La situació ideal seria que, amb una explicació a aquests menors, aquestes persones ho entenguessin i no calguessin eines com el Family Link per retallar aquestes visualitzacions o el que fos, no? Però malauradament això no funciona moltes vegades. És a dir, heu de pensar que les eines d'internet, les eines de tecnològiques són molt addictives, fins i tot estan pensades ja perquè siguin addictives, ja des del començament. És a dir, no són addictives perquè els vostres fills i filles siguin addictes. No, no, és que ja l'eina està pensada perquè sigui addicta, perquè la gent no pari de fer-la servir, no? Els jocs estan pensats perquè no acabin mai, perquè enganxis una prova amb una altra, amb una pantalla i una altra pantalla, no? Les xarxes socials estan constantment tenint informació que va fent que ens resulti difícil de sortir allà, perquè surten informacions interessants. Aquests vídeos, per exemple, de gossets o de gatets, tenen aquesta funció de que no parem de veure continguts allà, no? Per tant, hi ha una part de tot aquest tema de l'addicció és justament que és que l'eina està dissenyada perquè sigui així. No són dolents els vostres fills i filles. És que fins i tot nois i noies que tenen molt ben assenyat el cervell cauen finalment en aquesta addicció perquè està pensat per això les eines. Vale? Tenen darrere tot un equip de gent que pensa com fer perquè sigui això addictiu. Vale? En quant a aquests els continguts no desitjats, bé, aquí tenim un altre problema intrínsec, que és que internet, per definició, és lliure. Lliure pel bo i pel dolent. És a dir, que aquí trobarem que és molt fàcil posar continguts en internet i posar-los a l'abast dels menors. Sí que podem posar valles, però les valles freqüentment són saltades molt fàcilment. Per tant, aquí tenim també un problema. Podem fer alguna cosa? Sí, per això he vingut a aquesta sessió i és el que intentaré ensenyar-vos, però també és el mateix que amb l'addicció de les eines tecnològiques, no? És que està pensat perquè sigui lliure, per tant, limitar l'accés a aquesta, bueno, ja estaríem parlant de censura, bueno, aquí ja estaria un tema ètic, no? De ciberètica. En tot cas, dir-vos que com a estratègia genèrica, el meu consell com a professional, que em dedico a això, és que el moment ideal per treballar aquest tema és just uns mesos abans de donar-li, per exemple, el primer mòbil a aquest menor o a aquesta persona que ha d'accedir per primera vegada, no? al dispositiu. No? És a dir, si anem treballant un parell de mesos o tres abans aquest tema, ens resultarà més fàcil. Fer-lo a posteriori, quan aquell menor ja té el dispositiu i serà fet seu, segurament serà font de conflicte. Serà font de conflicte perquè ell ho sentirà com que l'estem, bueno, retirant la confiança i ho viurà com un trauma fins i tot, no? En cert moment. Llavors, l'ideal és això, que si teniu un menor que està a punt de tenir aquest primer mòbil, seria el bon moment. Per què seria el bon moment? Perquè és el moment en el que ell està amb les orelles parades mirant a veure què és el que li diem sobre això, eh? Encara no té l'addicció i encara no ha vist aquells continguts. Llavors és el moment que nosaltres, abans que passi tot això, explicar-li. Explicar-li i fins i tot arribar a una sèrie d'acords. És a dir, sembla una miqueta estrany, però per què no establir un acord amb aquesta persona menor pels quals, després, si no es produeix el compliment o no, podem prendre mesures, no? Per tant,
aquest acord pot ser en base a, primer, el mòbil és de la mare o el pare i te'l deixem. Te'l deixem, però sempre tingues en compte que el mòbil és nostre. Això sembla difícil, però és que, clar, l'apropiament és molt fàcil que faci aquest menor i que digui no, no, és que el mòbil és meu. No? Si li deixem clar des d'un principi que aquest mòbil li deixem, però que és nostre, potser després se'n pues, pararà l'orella millor o més fàcilment que no de l'altra manera. No? Els acords poden ser personalitzats, és a dir, depenent de com sigui aquest menor, aquesta persona menor, nosaltres podem fer-los més durs o més tous. I a més són acords que hauran de contemplar que la noia o noi va creixent. Per tant, han de ser flexibles. No? La idea és que arribarà un moment en què no hi ha d'haver cap mena de control. Per tant, podem tenir un màxim control a l'inici de deixar-li el dispositiu i, paulativament, anar-li deixant lliure fins que arribi l'edat legal per tal de que ja no li fem cap mena de control. Per tant, ha de ser... diguem-ne que hauríem d'establir una estratègia que a partir d'una edat fem unes coses i conforme va passar d'aquella edat fem unes altres, no? Fins i tot podem trobar, després us ensenyaré, podem trobar en internet acords escrits, ja fets, no només de paraula, sinó un acord escrit. Clar, sembla una miqueta estrany, no?, que amb el meu fill o la meva filla jo hagi de signar un paperet, no? Però encara que sigui una miqueta estrafalari, això ens pot servir. Si nosaltres tenim un paperet signat conforme aquell menor es responsabilitza d'una sèrie de normes i nosaltres com a pares també fem una sèrie de coses, després nosaltres quan hi ha un conflicte el podem treure aquest paperet i dir ei, mira el que van dir en aquell moment quan van començar, s'està incomplint. I per tant no serà, ah, tu me dijiste, jo te dije, jo entendí, tu entendiste. Per tant, sembla una miqueta estrafalari, però si fem un acord, que després us ensenyaré la plantilla que ha dissenyat una associació que es dedica a això, i per exemple el pengem a la nevera, això estarà sempre així. I sempre podem remetre'ns en aquest acord que vam tenir. Si vosaltres considereu que això és massa, bé, com a mínim parlar amb aquell menor, amb aquella menor, amb aquell menor, abans de donar-li el mòbil i que quedi aquella conversa d'alguna manera, no? Si es poden consensuar les normes, millor que no implementar-les de manera dura, no? De que no sigui una cosa nostra, sinó que podem establir què és el per exemple, quant temps al dia, quant temps al cap de setmana, a quina hora la nit pararem, quines eines es podran veure, quines no... És a dir, hi ha un fotiment de coses que podem tenir en compte a l'hora d'establir aquell acord. I fins i tot en aquell acord podem establir què passa si no es compleix. És a dir, no? El sistema penal, no? Què passa si no es compleix, que si no es compleixen aquelles normes, i què passa si es compleix? És a dir, pot passar que passat un any allò es compleixi. Doncs igual podem establir en l'acord que si aquestes normes es compleixen durant un any, les relaxarem una miqueta passat aquell temps. És a dir, que fins i tot en l'acord podem preveure penes, per dir-ho d'alguna manera, en el cas de que hi hagi alguna cosa que no s'acompleixi. Penes vol dir que, per exemple, si t'hem agafat a les 3 de la matinada, un dia entre setmana, xatejant amb els teus amics, bé, doncs tu te vas comprometre que si això passava estaries un dia sense mòbil, per exemple, no? Aquí haurem de tenir imaginació o en les normes, en els càstigs, per dir-ho d'alguna manera, i en els premis també, no? És a dir, oh, doncs mira, portes un mes que ho has fet perfecte, hem decidit que aquesta norma la relaxem. En una situació ideal, al final del procés relaxaríem totes les normes si s'han anat complint. Això significa que aquella persona ha assumit el control ella mateixa de la situació. ¿Vale? Ja sé que això és una situació molt ideal, potser us estic dient unes coses una miqueta estrafalàries, però l'experiència em diu que això és difícil de controlar, molt difícil de controlar, i que totes les eines que podem tenir a l'abast, millor. ¿Vale? Per què FamilyLink? Bueno, hi ha la tira d'eines. Si vosaltres poseu a la Play Store control parental, allà sortiran la tira d'eines que tenen a veure amb el control parental.
Però, i per què us ensenyaria jo FamilyLink? Doncs mireu, perquè FamilyLink és de Google, i ja sabeu que Google és una de les empreses punteres, i la veritat és que Google totes les eines que fa, les fa molt ben parides, i són gratuïtes, òbviament, com tot el que fa Google, i aquesta és una opinió meva personal. Ja que hem de donar dades, ja que hem de donar dades, perquè al final estem, estem donant les dades del nostre menor o les nostres a una empresa, escolteu, Google ja les té totes, o sigui que no li donarem a una altra empresa, sinó que com que Google ja les té totes, doncs mira, una més, no? També és veritat que Google té més eines, però aquesta és la que dedica a control parental, no? No caldrà registrar-se de nou, és a dir, nosaltres ja tenim l'eina, o sigui, l'haurem d'instal·lar en el mòbil, però no caldrà que registrem totes les nostres dades. L'eina, un cop instal·lada en el nostre mòbil i en el mòbil de la persona menor, ja reconeixerà el seu correu electrònic i la seva contrasenya i no caldrà registrar-se de nou. Per tant, aquesta és una altra raó de fer servir FamilyLink. Però sobretot l'ensenyo perquè funciona. Funciona, és una eina que ja està testada molt de temps i funciona. D'acord? Molt bé, dit això, passo a la part d'instal·lació. Bueno, abans d'això, dir-vos que, per exemple, puc ensenyar-vos les eines de control parental. Veieu? Jo he fet aquí la prova, he posat a la Play Store control parental i mireu quina quantitat d'eines surten per aquí. Totes són com FamilyLink. També està FamilyLink, òbviament, que és aquesta d'aquí, però la resta són eines també de control parental. Allò que us deia abans de que hi ha un contracte a internet ja predissenyat és el contracte de la Fundació ANAR, ¿vale? Ja dice aquí, contrato ANAR para el buen uso del teléfono móvil. I ja veureu que aquí són una sèrie de punts, pues no sé, per exemple, el 8. El mòbil no sustituye las relaciones sociales. Es importante cuidar las amistades de manera presencial. Queremos que pases tiempo con tus amigos sin el móvil de por medio. Puedes descubrir cosas maravillosas que te perderás si entre vosotros media una pantalla. Bé, això és un consell, però hi ha d'altres que són normes a de compliment. I veieu, al final està firmado por la madre, padre o menor, o ambos, perdó, i firmat per la filla o el fill, no? I fins i tot ve una sèrie de recomanacions que van en la línia del que jo us he explicat aquí ara mateix, ¿vale? Això, aquest enllaç d'aquest contracte, ho tindreu, com que això el vídeo quedarà penjat al canal d'educació, allà mateix també trobareu els enllaços. Molt bé. Què més tenim? A veure, un momentet, sisplau. Que se m'ha quedat ara aquí. Vale. Mireu, el que farem ara serà veure la instal·lació, el procediment d'instal·lació de l'aplicació. Vale? Per fer això, el que he mirat que hi hagi una pàgina en la qual ja ho expliqui. Llavors he trobat una pàgina, que és aquesta que esteu veient ara, que és la pàgina de la Mar de Seguros, que és una entitat que es dedica a tot el tema de famílies, nens, tecnologia, etc. No? És una pàgina molt interessant, també tindreu aquest enllaç i allà trobareu tot el que... no només aquesta fitxa, que parla de com instal·lar FamilyLink, sinó molt més capítols que parlen de temes relacionats amb tecnologia i família. ¿Vale? Aquí ja veieu que posa els passos d'instal·lació, ¿vale? I bé, us els resumeixo, eh? S'aniré mirant així una miqueta per sobre, però la idea seria que heu de tenir primer els dos mòbils, un al costat de l'altre, el vostre i el del vostre fill o filla, perquè s'hauran de vincular. Al final, la gràcia que té l'invent d'aquest és que nosaltres podem controlar des del nostre mòbil el mòbil del nostre fill o filla. ¿Vale? Mòbil o tauleta, també es pot fer amb la tauleta i amb d'altres dispositius. Llavors, el primer que hem de fer és descarregar l'aplicació tant al nostre mòbil com al mòbil de l'infant. El que passa és que no és la mateixa aplicació pels infants i per les mares i pares. En concret, per nosaltres haurem de buscar a la Play Store
Family Link para padres. ¿Vale? El programa es diu així, Family Link para padres. Llavors, quan el trobeu, l'instal·leu des de la Play Store. ¿Vale? I el mateix haurem de fer amb el mòbil de la nostra filla o fill. Haurem de buscar, en aquest cas, Family Link para niños y adolescentes. Ja us dic que aquest procediment de vinculació és una miqueta llarg i farragós, però, en principi, un cop el fem la primera vegada, ja no cal tornar a fer-lo més vegades. Un cop tenim les dues aplicacions instal·lades als mòbils, recordo, Family Link para padres en el de la mare o pare i Family Link para niños adolescentes en el de la filla o fill, passarem ja a la pròpia vinculació. Llavors ja veureu que haurem d'anar canviant de mòbil de la mare del pare al del fill, haurem de fer diverses sigassades aquí amb els dos mòbils. En principi, quan entrem, quan ja tenim descarregada l'aplicació en el nostre mòbil, accedim i ja es pregunta que qui va utilitzar aquest telèfon. ¿Vale? Doncs ja li diem que mare, pare o tutor. ¿Sí? Llavors ens preguntarà si volem ser administradors familiars, li diem que sí. Òbviament, per fer això hem de tenir un compte de Gmail, però bé, ja us dic jo que des del mòbil ja el detecta, diguem-ne, el vostre correu electrònic. Ens preguntarà si el nostre fill té un compte de Google o volem crear-lo en aquell moment. Decidiu vosaltres, si el voleu crear en aquell moment, li direu crear. I llavors el que farà és que podreu crear el compte del vostre fill en aquell moment. Però és molt possible que ja la tingueu creada. Llavors li diem que no volem crear un compte i simplement passem a la següent opció. ¿Vale? En el dispositiu del nostre fill haurem de vincular-lo a partir d'un codi que ens sortirà. És a dir, ens sortirà un codi de 9 xifres i aquest codi l'haurem de posar en el mòbil del nostre fill. Abrirem el mòbil del nostre fill, entrarem a l'aplicació i allà ja ens sortirà que posem aquell codi. A partir d'allà, l'indiquem que el dispositiu és aquest, vull dir, és una pregunta òbvia, però sortirà un missatge que dirà elige un dispositiu que quiera supervisar. Li direm que este dispositiu, el del nostre fill o filla. Òbviament, no ho he dit abans, però haurem de tenir... És a dir, igual, si és el mòbil de la nostra filla o fill, està bé que li avisem, que li diem, escolta'm, anem a fer això, l'acord que m'ha arribat és que tindràs aquesta aplicació de Family Link instal·lada i anem a fer-lo ara. És a dir, que l'ideal és que això, aquest procediment de vinculació, es faci amb ella o amb ell al davant, aquí, que el vegi també com estem fent. Li diem que volem supervisar aquest mòbil, aquest dispositiu, i ens dirà quin compte volem supervisar. Òbviament sortirà el que ell té o ella té en aquell mòbil. Li marquem, sí? I a partir d'aquí, el codi l'haurem de posar un altre cop, els 9 dígits. ¿Vale? Tornem al dispositiu nostre i constantment veureu que ens anirà demanant que confirmem l'operació que acabem fer. No? Per exemple, si tornem al dispositiu del pare en aquest moment, o de la mare, ens dirà que esta és la cuenta que quiere supervisar i sortirà el compte del nostre fill o filla. Li marquem que sí, ¿vale? I en el dispositiu del pare ens diu que tindrem algunes tasques a fer a partir d'aquell moment. ¿No? Finalitza la configuració del dispositiu de Fulanito. ¿No? Molt bé, li acceptem. I ara en el dispositiu del menor apareixerà una pantalla que informa que el nostre tutor o tutora vol diguem-ne, supervisar el mòbil. Sí? Llavors haurà de posar la seva contrasenya, sí? I a partir d'aquell moment el convidarà al menor a unir-se al grup familiar. El grup familiar és que significa que nosaltres quan creem el compte de Family Link automàticament s'activa un compte familiar en el qual podem anar afegint gent. Això què significa? Significa que, per exemple, la persona que ha iniciat aquest procediment podrà, per exemple, afegir a una altra persona com a administradora. Això és un cas ben normal, no? Per exemple, que la mare o el pare, els dos, vulguin administrar el dispositiu de la nostra filla o fill. Doncs bé, doncs, això des del grup familiar podrem afegir aquesta segona persona com a administradora. Vale?
Què més? Bé, a partir d'aquell moment, en el dispositiu del minor, aniran sortint missatges del que poden i no poden fer. Sí? Se li sortirà, què poden ver i hacer los padres? Bé, doncs allà nosaltres el que podrem, o bueno, nosaltres no, la nostra filla o fill, veurà com supervisarà el seu tutor o tutora el dispositiu a partir d'aquell moment. Li anirà informant de tot. I li sol·licitarà el permís de supervisió. És a dir, ell haurà de donar permís perquè nosaltres li administrem. Per tant, aquí, quan surti aquest missatge en el seu mòbil, haurà de donar-li a permetre, a permitir. Què més? Bé, aniran sortint missatges que hem de donar-li a activar, a acceptar, per exemple, activar l'administrador de perfils, en fi. I en aquest punt, aquí ens recomanarà que parli a la nostra mare o pare per posar-li un nom al dispositiu. És a dir, el dispositiu tindrà un nom, per exemple, podem posar mòbil de fulanito. I a partir d'aquell moment, els dos, tant el dispositiu de la nostra filla o fill com nosaltres, podrem veure, diguem que el dispositiu tindrà aquell nom. ¿Vale? Posarem el nom i ja està. Molt bé, comprovacions que aniran sortint. Com veieu, el procediment és molt llarg, dura una estoneta, però la majoria de les opcions són de siguiente, siguiente, siguiente i ja està. Per exemple, ara, en aquest punt, podem fer algunes revisions que també les podem fer més endavant, però podem veure les aplicacions que estan instal·lades i quin és el seu PEGI. El PEGI és la classificació oficial si és per a menores de 3 anys, menores de 7 anys, menores de 9 anys o el que sea. ¿Vale? Llavors, bueno, això ho podem veure també i al final ens sortirà un missatge que diu tu dispositivo ja està connectado. ¿Vale? Siguiente. I bé, a partir d'aquell moment ja estaríem en la part pròpiament dita d'administració de la Family Link. Ja tenim els dos dispositius vinculats per sempre i, per sempre no, però si no fan una història rara, ja queden vinculats a partir d'aquell moment. ¿Vale? Tots aquests passos, que com veiem són 20 i escaig passos, em sembla que hi ha 25 passos, us els posaré a la vostra disposició a través d'aquest enllaç que tindreu penjat, de fet ara el compartiré en el chat, però també el tindreu penjat en el YouTube quan estigui penjat allà per la seva visualització posterior. Ho poso pel chat perquè tingueu l'enllaç aquí posat per si voleu accedir-hi ja. Molt bé. Ara el que farem serà veure... Ui, s'ha desvinculat. Perdoneu que tinc un problema tècnic ara mateix perquè us vull ensenyar el meu mòbil. Sí? I veig que s'ha tallat. Doneu-me un segon. Un segon. Que vaig a intentar vincular-ho. Perquè per algun motiu s'ha desvinculat. A veure si puc vincular-ho ràpidament. Vale, ja ho tinc aquí. Molt bé. Perfecte. Disculpeu, que quan passa una estoneta es desvincula. Molt bé. Ara el que farem serà que us ensenyaré un cop està instal·lada com s'administra. I això ho faré des del meu mòbil. És a dir, ara veuré un exemple real, però perquè jo tinc un fill que és adolescent, té 14 anys, i jo el tinc posat al Family Link. Llavors, ara veureu com el faig servir jo. Sí? Primer, què he de fer? Doncs accedir a l'aplicació. En concret, jo la tinc instal·lada. Aquí és aquesta que és com una cometa que posa Family Link, que està a l'esquerra. Sí? Quan li faig un clic, ja s'obre l'aplicació. Jo, òbviament, ja he fet tots aquests passos d'instal·lar-ho, que com heu vist són farragosos i són una miqueta pesats, però només es fan un cop, i podeu anar seguint tot aquell enllaç que us acabo de passar. Llavors, quan estic aquí, en el meu mòbil, òbviament, jo puc controlar coses del mòbil del meu fill. Anem a veure què és el que puc controlar. Li faig un clic al mig de la pantalla, aquella foto que sortia, òbviament l'ha configurat
es poden configurar el perfil i tot això, però anireu una miqueta per feina perquè veieu les aplicacions que us interessen, no? Ja veiem que aquí quan entro em diu els aparells que jo tinc vinculats per supervisar. En principi jo tinc el mòbil del meu fill i una tauleta, que és una Huawei MediaPad, que està aquí també, que podria també administrar-la des d'aquí. Però en principi em centro en el mòbil, que és el que surt per defecte, i que és el que en principi ens va interessar, no? I el que segurament té un component més addictiu. Llavors, aquí tenim una primera opció que diu gestionar configuració. Anem a veure què hi ha aquí dins. Quan entro, aquí, com veieu, hi ha una llista de factors que jo puc configurar. Els anirem veient d'un en un perquè veieu què és el que es pot fer aquesta aplicació de control parental. ¿Vale? Entro primer a aquesta primera opció que diu controles de Google Play. Veieu que aquí això és anar mirant i anar veient. A més, penseu que cada nova versió de Family Link van afegint coses, van afegint noves funcionalitats. Si hi ha alguna que no sabeu o que no us recordeu i no teniu a l'abast el vídeo aquest de l'Antonio, recordeu que sempre podem anar a Google o al YouTube i preguntar el que volem fer, no? Per exemple, jo què sé, ¿cómo saber la ubicación de mi hijo con Family Link? Pues li preguntes això al Google o al YouTube i t'ho dirà en format pàgina web o en format videotutorial. Per tant, la idea és aquesta, que podeu accedir a totes aquestes informacions des de les eines de recerca habituals. Aquí ja veieu que tenim diverses opcions. Per exemple, aprovaciones de descargues i de compres. ¿Sí? És a dir, podem retallar el permís perquè la nostra filla o fill pugui descarregar-se sense el nostre permís o que pugui comprar. ¿Vale? Jo, per exemple, aquesta ja la relaxava i he posat, li he fet un clic ara, i he posat que no requiere aprovació. És a dir, jo ja estic en el punt que el meu fill va fent les coses bé i aquesta l'ha relaxat. Al principi tenia aquí tot el contenido. Tot el contenido vol dir que ni podia comprar res, ni podia descarregar-se res sense el meu permís. I el permís com li demana? Quan ell intenta, li surt perquè posi la meva contrasenya de Family Link, que és la mateixa del correu electrònic. Llavors, a principi de tot, jo ho tenia posat així, que el meu fill no es pogués descarregar res, ni que pogués, òbviament, comprar res sense el meu permís. ¿Vale? Aquí ja veieu que tenim diverses formes alternatives. Todo el contenido no requerir aprobación serían en els extrems, però al mig tenim que totes les compres per el mètode de pago familiar les pugui fer o no les pugui fer i solo les compres en aplicaciones. ¿Vale? Pues decidim nosaltres què és el que volem aquí. Torno enrere. Restricción de contenido. Elige qué contenido puedes explorar, que puede explorar Google en Google Play, ¿no? Aquí está hablando de la Play Store de Google Play, Llavors aquí ja veieu que jo li tinc configurat perquè pugui veure aplicacions i jocs fins a 16 anys. Això vol dir que pot veure i descarregar-se aplicacions fins a 16 anys. Les que són per majors de 18 anys és que ni tan sols li apareixeran, Ni tan sols li apareixeran. El que estem dient aquí és que no pugui ni veure ni tan sols que li surtin allí per descarregar-se-les, Pel·lícules, que també estan en la Google Play, en la Play Store, sí? Doncs el mateix, li tinc posant 16 anys. Podria posar 18 anys, o 7 anys, o 12 anys, això en funció del que vosaltres trobeu. Penseu que això està pensat no només per adolescents que tindran el mòbil, també està pensat perquè podeu configurar el dispositiu com la tauleta, per un fill petit, de 7, 8 anys, i vosaltres voleu que no pugui fer certes coses, doncs també el podeu configurar des d'aquí. Aplicaciones, libros, música, veieu que jo en libros i música tinc tot permès. Aquí seria restringir libros sexualment explícitos. Jo no l'he restringit aquesta. I música, restringir música marcada com explícita, que diguin tacos o que diguin barbaritats. Jo aquesta no l'he restringit, ja el meu fill és bastant assenyat i en principi confio en ell. Però sí que al principi ho tenia tot marcat, tot marcat.
Molt bé, d'aquí res més de la Google Play. Penseu que aquesta primera plana és, està referida a la Play Store, és a dir, què coses pot descarregar-se, pot pagar i què coses pot veure en la Play Store. Si jo li marco que no pugui veure res de 16 anys cap amunt, és que ni tan sols li sortiran. Quan faci una recerca de juegos de cortar cabezas, no li sortiran. ¿Vale? Què més? Torno enrere. Filtros de Google Chrome. Google Chrome, ja sabeu que és el navegador de Google i que freqüentment ve instal·lat en els mòbils. Penseu que això està pensat per Android. Eh? Ho dic perquè si esteu amb Apple, amb un iPhone, potser és millor una altra aplicació de control parental. Aquesta està molt pensada pels mòbils Android. Eh? Aquí què podem fer amb el Google Chrome? Doncs mireu, permetre que pugui veure tots els llocs, intentar bloquear sitios para adultos, permitir solo determinados sitios web. Bé, aquí ja veieu que jo tinc marcada la intentar bloquear sitios web para adultos i ja ho diu aquí, dice, ningún filtro es perfecto, pero este debería ocultar los sitios web con contenidos violentos y explícitos, sexualmente explícitos. Mireu, és molt difícil pel Chrome filtrar que només pugui veure coses que siguin no potencialment perilloses en quant a sexe, o pornografia, o violència. Molt difícil. Penseu que això té una sèrie de filtres que normalment són de tipus semàntic, és a dir, per paraules, i, vale, igual si el nostre fill o fill posa sexo en el buscador de Google Chrome, igual les restringeix, però les pàgines que diguin sex en anglès o que diguin en russo no li restringirà, ¿vale? I en negatiu també té un inconvenient això, si jo li restringeixo, si això està restringit perquè no surtin coses de sexe, igual un dia ha de fer un treball sobre el sexe de les ranes, de les granotes, i no li surt perquè clar, com que parla de sexe, és a dir, els filtros fallen, però bé, tot i així millor això que no, no tenir res, ¿vale? Hi ha una altra opció aquí, com veieu, que diu permitir solo determinados sitios web i diu gestionar sitios web. Si jo li faig clic aquí, veieu que posa aprovados o bloqueados. És a dir, aquí jo puc fer una llista de pàgines que sí puc veure, sí pot veure, o que no vull que vegi de cap manera. Si jo detecto, per exemple, que hi ha una pàgina que és de contingut violent que sempre està allà, puc entrar aquí, anar a bloquejats, i dins de bloquejat, posar aquella pàgina aquí per que no la pugui veure. És a dir, que puc confiar en el filtre, però també puc fer que... Ai, perdoneu, que he sortit ara. Puc fer que no pugui veure una pàgina en concret. Això es fa des de gestionar el siti web. ¿Vale? Torno enrere. Ja veieu que vaig fent un repàs de tot el que podem gestionar aquí. Eh? Generalment això es toca, sobretot la primera vegada que el poses en marxa el programa, el Family Link, doncs configures tot això. Després sí que és cert que en la línia del que us he parlat d'anar suavitzant aquestes normes, anireu retocant des d'aquí. Eh? Per exemple, filtros de búsqueda de Google. Clar, hem parlat del navegador Google Chrome. Per cert, com veieu, això no és perfecte. Si en el mòbil té un altre navegador, malament, perquè aquell navegador no té el filtre, el Family Link. Family Link està pensat per filtrar les eines de Google, com per exemple el Google Chrome. ¿Vale? Això està parlant de les recerques. Les recerques que pot fer la nostra filla o fill a través del buscador Google. ¿Eh? Llavors, ja aquí veieu que jo el tinc marcat la búsqueda segura. És a dir, que quan faci una recerca, doncs bé, confio en Google i que no li sortiran barbaritats i que no li sortiran pàgines violentes, contingut racista, etc. Ja us dic que això falla, però insisteixo, millor tenir això que no tenir res. Eh? Segurament aquesta restricció jo al meu fill li treuré aquest any que ve segurament, perquè ja ella més o menys té el cervell bastant ben emboblat i confio en ell. I també, bueno, aquí és un debat ètic, no? Fins a quin punt és bo que no vegin absolutament res, perquè clar, és com que no estigui en contacte amb el perill, no? Hi ha un capítol molt interessant d'una sèrie que es deia Black Mirror, que parla d'això que estem fent aquí i que podeu veure-la. No me'n recordo com es deia el capítol. Arcángel, ara me'n recordo. Es deia Arcángel el capítol. Si de cas després us posaré enllaç,
I és un capítol que està molt bé perquè parla dels límits del control parental. Fins a on hem d'arribar amb el control parental. Però bé, de moment no us vull traslladar aquesta dèria meva i seguim amb el funcionament. Molt bé, què més tenim aquí? El mateix, filtros de YouTube, no? El YouTube és una eina clàssica que fan servir les noies i els nois. I bé, aquí podem, com que és una eina de Google, YouTube, podem restringir-la. Jo, per exemple, aquesta no li restringiré al meu fill. Per tant, si un dia hi ha un vídeo que surt un pit, el meu fill el veurà, vale? Si és un vídeo violent, el meu fill el veurà. Aquí vosaltres heu de decidir, eh? En principi, YouTube té un filtre que deuria no permetre continguts violents i pornogràfics, però segurament sabreu que això falla i hi ha molts exemples de barbaritats que han sigut penjades en YouTube i fins que algú no denuncia, aquell vídeo segueix allà. És a dir, YouTube, el procediment que té per filtrar els continguts de YouTube és que només els treu quan algú denuncia. Per tant, durant una estona, aquell vídeo amb aquella barbaritat està allà penjat. ¿Vale? Però sí que és cert que, bueno, en principi, puc confiar que si marco aquesta opció, alguna cosa farà. Jo no la tinc marcada. ¿Vale? Torno enrere. Aplicaciones Android. Anem a veure-les. En aplicaciones Android, aquesta és una part molt important, perquè aquí, fixeu-vos, jo tinc la consideració de que el Family Link té dos components importants, un el component informatiu i després el component de control, pròpiament dit, no? Aquí ja veieu, aquí tinc una plana que és, en principi és informativa, perquè ara mateix m'està dient aquí quant de temps ha fet servir el meu fill el seu mòbil avui. Per exemple, aquí ja veieu que el meu fill avui ha estat amb el mòbil 51 minuts. 51 minuts. I ja també podeu veure que tenim aquí l'última setmana els dies quan ha fet cada dia. Doncs ja veieu que en general el meu fill està al voltant de les dues hores i mitja, cada dia connectat en el mòbil. Això és molt o és poc? Els experts diuen que no hauríem d'estar més de 3 hores en pantalles en general, és a dir, sumant això amb les Nintendos, televisions... Bueno, la tele ja no la veu, em sembla, o la veu un poquet. Però, en principi, més de 3 hores ningú ni nosaltres hauríem d'estar més davant de les pantalles. Ja us dic que jo l'incompleixo, o sigui que en casa de l'herrero, cucharada de palo. Però sí que és veritat que això ja veieu que té un component informatiu. Veieu que el diumenge va estar força estona. Bé, els diumenges jo els caps de setmana no el tinc restringit tant i el pot estar més estona. Justament aquest diumenge va venir el meu gendre i van estar força estona jugant, etc. No és habitual, però aquí surt. És a dir, que això ho canta tot. Fins i tot podem veure per mesos, val? Per setmanes o per dia. Per exemple, a mi que m'està dient que aquesta setmana el meu fill, mireu, 2 hores 47 minuts de mitjana, i al mes, de mitjana, 54 minuts. Vale, pues, són diferents dades, fins i tot puc picar en alguna de les columnes i em diu quantes hores són aquell dia. Pues ja veieu que el diumenge es va passar bastant. Quasi bé 6 hores amb el mòbil. 2 hores... Això és molt interessant perquè ho canta tot. Si baixo una miqueta més, aquí puc veure fins i tot avui què és el que més ha fet servir. Doncs el meu fill porta avui veient l'Instagram 1 hora 30 minuts. Massa. Ja hauria de dir-li alguna coseta o tallar-li. Però bé, això cada mare i cada pare. En el YouTube ha estat 1 hora i 1 minut, en el Twitter 12 minuts... És a dir, que t'ho desglossa tot. I fins i tot, si piquem en el rellotge de sorra que hi ha al costat, per exemple d'Instagram, jo aquí puc ja fer una limitació. Veureu que això es pot fer des d'un altre lloc, però aquí ja puc, ningú límite, com el tinc posat jo, permetir sempre definir el límite o bloquear. Per exemple, si li faig clic a definir límite, aquí jo podria dir-li quant de temps vull que vegi al dia aquesta aplicació. Doncs li podria posar 25 minuts, una hora, o el que sigui. Ja veieu com és de complir això. I què passarà en el moment que arribi a aquests minuts que jo l'he posat? Doncs que es tallarà. Es tallarà i no seguirà veient aquella aplicació, automàticament. El mateix puc fer, com veieu, a cadascuna de les aplicacions que veieu aquí. Jo puc rescindir algunes més i algunes menys.
segons convingui. Per exemple, jo puc decidir que el YouTube sí que vull que el vegi, però l'Instagram no, perquè està enganxat amb les xarxes socials. Doncs podria fer-lo a través del rellotge de sorra. Ja veieu que aquí surten totes les que estan instal·lades en el seu mòbil. Per tant, puc definir-lo cadascuna d'elles individualment. Ja veieu com és de potent aquesta eina. Molt bé, marxa enrere. Sí? I, per exemple, ara tinc aquí... Ubicació. Molt interessant aquesta eina. Ubicació és la possibilitat de veure on està el meu fill. Sí? Això està vinculat al GPS del seu mòbil i no té res a veure amb els continguts. És una eina complementària que té la, la Family Link. Jo el tinc activat i en qualsevol moment puc veure on es troba el meu fill. Com el veuré? A Google Maps. És a dir, jo des de Google Maps, quan entri a Google Maps, sempre veuré on està el meu fill. Mireu, ara ho veureu. Surto d'aquí i me'n vaig al Google Maps. Ai, perdoneu, que he entrat al correu. Google Maps. Vale? Jo ara estic entrant en Google Maps i ara sortirà el mapa on estem. Vale? I veieu que el cercle blau, petitó, seria jo. I l'altre és el meu fill. Estem en el mateix lloc, estem a casa meva. Però la idea seria que m'indica on està ara mateix el meu fill. De fet, està aquí al costat meu, a l'habitació del costat. Si el meu fill es trobés en un altre lloc, doncs sortiria aquest cercle més gran desplaçat en el mapa. Per tant, jo puc tenir control d'on està el meu fill. Això és interessant, sobretot si tenim por o tenim... pues això, volem estar al tanto d'on para el nostre fill. I simplement es fa activant aquí aquell botonet blau que diu ver la ubicació de tu hijo o mi hija. De tu hijo o hija, perdoneu. Sí? Molt bé. Puc precisar més, aquí picant en el nom del mòbil, puc dir-li que ho faci amb alta precisió o només estalviant energia i quan es connecti ja hi ha una wifi al voltant, o només fent servir la GPS i bueno, en fi, jo li he posat alta precisió perquè me digui exactament on es troba. Possiblement aquesta és una altra de les eines que li reiteraré en breu, perquè me'n refio d'ell i bé, és una eina que està molt bé perquè especialment quan marxa a algun lloc a hores una miqueta estranyes, home, a les mares i pares ens agrada saber on para el nostre fill, no? Molt bé, ja veieu que està aquí en ubicació. Informació de la cuenta, bé, aquí simplement és que podem veure quines són les dades del nostre fill i des d'aquí podem dir que de tenir supervisió en aquell botonet que està aquí baix, podem dir, mira, ara aquest cap de setmana no li supervisaré, doncs puc detenir per aquí i tornar a activar des d'aquesta mateixa opció quan passi el cap de setmana, no? Per exemple. Supervisió de la cuenta... Aquí és simplement informatiu, ens explica pues això, què és el que tenim controlat, què és el que estem supervisant. És un resum, una miqueta. Des d'aquí també puc detenir la supervisió, ¿vale? Però en principi és una opció purament informativa aquesta. I en més, bé, aquí li podem dir que cada cop que iniciï sessió ens ho pregunti sempre, jo crec que això és excessiu, no? I en ajustes de privacitat, bé, podem veure quines dades són les que guarda Google i quines dades són les que no guarden Google. En fi, podem marcar-li això per dir-li que me diga exactament quina aplicació, quant de temps, com heu vist abans. És a dir, és perfilar més prim. I d'aquí res més. ¿Vale? Ja veieu que és molt complet i que això és el primer que haureu de fer quan tingueu Family Link instal·lat. Què més tenim aquí? Si baixem, bé, aquí ara estem a la pantalla principal i ja de fet aquest esquema del temps que porta el meu fill amb el mòbil ja l'hem vist també des de l'altra opció, és a dir, és repetitiu, ja és el mateix, des d'aquí també podríem controlar-lo. També surt la ubicació, és a dir, a la pantalla principal ja tenim algunes de les coses que hem vist abans, o sigui, que podem tenir-lo en compte. I aquí veu el botonet màgic, el botonet que és el que menys agrada als infants, i és el botó de bloquear ara, sí? Aquell botó que quan no ens fa cas, doncs li piquem i es queda sense connexió al mòbil.
es queda sense mòbil, de fet, perquè es queda parat totalment. Sí? Jo intento no fer servir aquesta opció de bloquear només que en casos extrems, però és malsan, és a dir, no em fa cas, no està fent cas del que estic dient, de que pari amb l'Instagram o que pari no sé què, o de que deixi això un moment i vingui a fer la feina no sé què, doncs li faig bloquear ara, pam, i automàticament, ara ho faré, ara segurament es mosquejarà perquè dirà, ei, per què m'ha bloquejat si no estic fent res de dolent? I tinc el botonet també de desbloquear, i desbloquejo, vale? Ja veieu, és un botó de bloquejar i de desbloquejar, i és un botó que malauradament el fareu servir segur, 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 eh? Perquè una cosa és els ajustaments que puc fer en les eines que us he ensenyat, i una altra cosa és quan, pues mira, ara mateix no està fent cas, no està complint les normes, etc. Llavors, bloquejar, vale? Aquí també tinc dues eines interessants, que és definir el límit diari. És a dir, jo per exemple, com veieu, tinc posat un límit de 3 hores. Eh? Podeu veure aquí, aquí, límit de 3 hores. Eh? 3 hores diàries, com a màxim pot estar en el mòbil. I espero que siguin menys. Eh? I els caps de setmana tinc un altre límit. De fet, si li faig clic a canviar el límite, veureu que aquí tinc posades 3 hores durant la setmana, el divendres 2 hores 30, no sé per què, bé, suposo que m'equivocaria, i el dissabte i el diumenge 3 hores un altre cop, ¿vale? Podria canviar-lo, per exemple, vaig a canviar-lo, me'n vaig al dissabte i en comptes de 3 hores li posaré 5 hores, ¿vale? El diumenge no perquè s'ha d'anar al llit, però el divendres li posaré més, també, ¿vale? Li poso... Li podria donar sin límite, però li posaré pues, el mateix. Bueno, posaré 4 hores 30. 4 hores. Val? I a dalt em posa guardar. Des d'aquí també puc decidir l'hora d'anar a dormir. Veieu? A la part de dalt, hora de dormir. Doncs mireu, jo l'he tinc posat que entre setmana, per cert, i aquí una errada, ara la corregiré, aprofitaré per corregir-la. Entre setmana, entre les 11 de la nit i les 6 del matí, no pot fer servir el mòbil. No us podeu imaginar la quantitat d'adolescents que estan a les 3 de la matinada d'un dimarts parlant entre ells. Això no pot ser, això ja és addicció. I hi ha molts, molts, molts. Eh? Doncs mira, el dijous, que el tinc posat sin hora de dormir, no, vaig a posar-li el mateix, de 11 a 6. Val? Sí que li he posat que el divendres i el dissabte no tingui aquesta restricció, però el diumenge sí. Val? El diumenge sí. Sí. Ja veieu, aquí puc decidir... Val? L'hora, jo he posat en totes de 11 a 6 del matí, i guardar. Val? Torno enrere. I, bé, aquí m'explica dades informatives, si s'ha instal·lat alguna aplicació nova en els últims temps. No en aquesta setmana no s'ha instal·lat res de nou. Recordeu que jo el tinc posat perquè es pugui instal·lar coses sense restricció, per tant... Això no significa que no m'informi aquí, m'ho dirà, només que no em demana permís perquè es pugui instal·lar. Eh? I poca cosa més, aquí em diu quan es va connectar l'última vegada, per exemple, a Windows es va connectar ahir. Bé, i ja la resta són ajudes, si tinc algun problema, o veure la privacitat de l'eina, etc. Veieu, per tant... tot el que té a disposició. Resumint, veieu que surt aquí? Resumint, heu vist que per poder fer servir Family Link, el primer és instal·lar en el mòbil de la filla o fill i en el nostre mòbil l'aplicació Family Link per a padres, Family Link per a niños i adolescentes. Són dues aplicacions diferents. Un cop la tinc instal·lada, hauré de fer el procediment de vinculació, que és una miqueta llarg i farragós, però que el tindreu en l'enllaç que us he passat pel xat i en l'enllaç que sortirà sota del vídeo que el tindreu penjat en el canal d'educació. A part d'això, un cop ja el tinc instal·lat, des del nostre mòbil, he de fer uns primers ajustaments per especificar clarament què és el que vull controlar i com el vull controlar, pues, què es pot descarregar, què pot veure, què pot buscar, etc, etc, etc. Si vull que la ubicació la tingui en el mòbil jo per veure on para.
I bé, al final, és un cop està configurat això, ja després és cada cop que tingui algun problema, pues, obrir l'aplicació i, per exemple, donar-li el botonet de bloquejar o veure des d'allà on es troba el meu fill o la meva filla o anar a fer-la servir. Vale? Seria una miqueta la idea. Vaig a veure ara en el chat a veure si heu fet alguna pregunta. Permeteu un momentet. De moment no hi ha preguntes. Si teniu alguna pregunta la podeu fer pel chat, sí? I si no, donaria per acabada la sessió. En principi, la meva opinió és que és una eina útil, realment és útil, especialment si esteu doncs això, interessats en què com podem controlar el nostre fill. Jo crec que malauradament és necessària perquè, insisteixo, és que totes les eines que fan servir els nostres crios són molt addictives. Tant els que juguen, que normalment són els nois, més que les noies, encara que s'està nivellant a poc, però tant els jocs són molt addictius, estan pensats perquè no parin mai, perquè no acabin mai, perquè mai arribin allà on han d'arribar. I les xarxes socials, que són més, les fem servir més les noies que els nois, encara que també s'estan nivellant, també són brutalment addictives. Està dir, sempre hi ha una nova història, sempre hi ha una nova no sé què, ah, mira que ha sortit, ara vaig a posar jo, i és un no parar. Vale? Llavors, aquesta és la cruda realitat. L'ideal, doncs, que la persona menor assumeixi el control i sigui capaç de saber què és el bo i el dolent, quins continguts són bons i dolents, quantes hores són les adequades d'estar, que tingui una vida, que faci esport, que faci relacions socials cara a cara, tot i que ara amb la pandèmia és complicat. Però bé, la idea seria aquesta, que mens sana incorpore sano, que deien els grecs, no? Un excés de pantalles no és bo, un excés de xarxes socials no és bo, un excés de jocs no és bo, i hem d'intentar procurar que això ho entenguin els nostres infants. Veig que no hi ha dudes ni consultes pel xat. En principi donaríem per acabada la sessió. Recordeu que quedarà penjada en el canal d'educació de l'Ajuntament de Sant Boi. Recordeu que això no para, hi ha 3 píndoles més bàsiques i 5 píndoles de nivell avançat que podeu veure des de la pàgina samboy.cat/apropat i que us convido a que el pròxim dimarts us connecteu en la pròxima píndola de nivell bàsic, que trobareu l'enllaç a la pàgina samboy.cat/apropat, d'acord? Doncs sense més, m'acomiado, recordeu, soc l'Antonio Collado i això és l'Apropa't en línia. Moltes gràcies.